Molt breument, perquè de fet això no estava previst, però el president a l'entrar m'ha comentat que ja que estava aquí doncs si volia fer una breu conclusió i doncs també hi ha alguns punts que m'agradaria destacar, no? I per tant, bé, començar en primer lloc, també com ha fet el vicepresident, doncs agraint molt la tasca del CETESC, aquesta orientació, no?, que sempre ens dona en la política econòmica i social, en com afrontar els grans reptes de futur, que també doncs són reptes a nivell global que compartim amb el nostre entorn, i en segon lloc destacar i felicitar-vos i agrair-vos doncs, tot aquest treball, tot aquest projecte molt rigorós, molt profund i de gran rellevància, no?, d'aquest informe sobre l'estoc de capital a Catalunya, rellevant per moltes raons, però sobretot també pel context en el que ens trobem, aquest context post-Covid d'afectació econòmica i aquest context doncs, de necessitat d'una política econòmica expansiva que cal impulsar amb l'ajuda dels fons europeus Next Generation, uns fons que ens obliguen a tenir, no?, uns nivells de responsabilitat històrica perquè suposen una oportunitat històrica i, com bé també apuntava el president del CETESC en la seva intervenció, ens exigeixen també una bona i intensa coordinació entre govern, agents econòmics i socials. A Catalunya tenim moltes mancances en l'àmbit de la inversió, tots ho coneixem, i amb un perfil inversor marcadament procíclic. Això ho hem vist en totes les crisis, ho vam constatar de forma important en la darrera crisi financera del 17. De fet, recordava unes xifres, el pes de la inversió sobre el PIB, quan a formació bruta de capital va caure del 28% del PIB al 2000 fins al 18% al 2017, no? I per tant 10 punts de PIB, una caiguda molt important i amb unes implicacions també molt rellevants, no? Com bé apuntàveu, envelliment de l'estoc de capital, fre al progrés tecnològic i per tant des d'aquesta recuperació econòmica iniciada el 2014 la inversió segueix estant lluny d'aquests nivells del 2020. Sí que ens vam proposar com a govern el repte de que en els pressupostos del 2020 hi hagués un punt d'inflexió i, per tant, amb un creixement de la inversió pública respecte als anteriors del 2017 del 25,8%, situar-la en 2.000 milions d'euros, però en tot cas encara són uns nivells del tot insuficients. I a tot això cal revertir-ho, ho heu dit, sobretot amb els fons europeus, perquè la inversió, tots ho sabem, és un dels principals determinants del creixement econòmic a llarg termini, no? Determina l'estoc de capital, facilita la incorporació de noves tecnologies, això és molt important, i també ho heu destacat, del tot important, és una eina cabdal per afrontar el repte climàtic, el canvi climàtic que tenim al damunt, no? I bé, aquí doncs també apuntar per acabar, no?, que el fet de que les decisions d'inversió presents no tinguin un impacte a llarg termini fa, per tant, que no només sigui important la mobilització d'aquest capital, sinó una bona planificació d'aquests projectes d'inversió. I en això també hi posàveu doncs, molt d'accent al final, no?, aquest procés d'avaluació, de selecció de projectes, que és clau perquè les inversions que se'n derivin siguin útils, productives i rentables per les generacions futures, no? I, per tant, doncs, estic molt d'acord amb l'anàlisi i recomanacions que feia el CETESC des d'un marc administratiu adequat, no? Ara vinculant-ho amb els fons Next Generation, transparència en la planificació, avaluació dels projectes, encaix amb altres pactes, i aquesta també proposta que s'aixeca doncs, de ser un òrgan de seguiment i avaluació perquè certament doncs, afrontem reptes molt importants en tot aquest marc. Per tant, bé, moltes gràcies, molt interessant i seguim treballant conjuntament. Doncs moltíssimes gràcies, senyora Natàlia Mas Guix. Disculpeu la improvisació, però en tot cas és molt important que aquesta cloenda també la fem d'aquesta manera i que comencem també aquesta etapa YouTube nova, doncs també, permeteu-me la broma, no? Però aquesta nova etapa del CETESC també amb aquest suport institucional que entenc
que per part del govern també amb la presència aquí de la Secretaria d'Economia, perquè per nosaltres aquest estudi, que com tots els estudis són extensos, com tots els estudis són molt treballats, però sobretot la força d'aquests estudis és que puguin tenir al final un recorregut i puguin tenir també una línia de contacte amb els representants del poble, que són els que al final legislen i que prenen les decisions. I per tant aquesta connexió entre govern i CETES que sigui tan important com es demostra avui també amb aquesta presència seva. Moltes gràcies.